Però ja pot. Gràcies, senyor president. Vostè i els seus socis de govern han gastat moltes energies per trobar una pregunta i una data, però la situació de crisi, la situació d'emergència social continua igual a Catalunya. Els catalans i les catalanes necessiten respostes i necessiten respostes ja. Per tant, senyor president, respongui'm, si pot, quines mesures pensa prendre per aturar la destrucció i la precarització de llocs de treball a Catalunya i quines polítiques actives per al creixement industrial i la localització de noves empreses pensa fer. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Navarro, aquests socis en els que vostè apel·la eren els seus. Ho dic perquè, com que hi ha aquest ritornello constant dels socis, els socis, els socis, eren els seus, vostès doncs, no els han sapigut mantenir i sobretot, a més, s'han despistat molt perquè resulta que aquests exsocis ara resulta que estan al costat d'aquest procés autènticament democràtic del país i a vostès els trobem a faltar. Dit això, anant a les coses que vostès preguntaven, doncs les mesures són les que estem prenent i he explicat abans. Què estem fent? Plans directes per inserir joves desocupats. Estem fent això. Què estem fent més? Estem augmentant els programes per lluitar contra el risc de pobresa. Què estem fent més? Estem augmentant les beques menjador. Què estem fent més? Estem augmentant el PIRMI en 47 milions d'euros. Mai durant la crisi, ni en el 2008, ni en el 2009, ni en el 2010, ni en l'11, ni en el 12, ni en el 13, hi haurà hagut tants diners pel PIRMI. Estem fent tot això. I a més estem localitzant empreses i a més estem atraient inversió estrangera com mai. I a més, senyor Navarro, i espero que això signifiqui una alegria compartida, a finals d'aquest any, per primera vegada des que va començar la recessió econòmica, podrem dir que a Catalunya hi ha menys atur que fa un any. Per repreguntar-te la paraula, l'il·lustre senyor Pere Navarro. Gràcies, senyora presidenta. Estan fent discursos, sobretot discursos, senyor Mas, perquè el que li reclamo des de fa molt temps és que governi, perquè governar és molt més que planificar una pregunta i una data d'una consulta que vostè sap que no es durà a terme. Però em pregunto què és el que els preocupa més als treballadors d'Alstom, de Ficosa, de Rico, de Panrico, de Delphi, de Lafarge, de Johnson's Control, d'Escama Diona, de Cemex o de Tradema. Més de 1.000 treballadors i treballadores, més de 1.000 famílies que viuen angoixats per el perill de perdre els seus llocs de treball. Aquests són els problemes reals que té avui Catalunya, senyor president. La destrucció de milers de llocs de treball i la precarització de molts més llocs de treball, que necessiten un president que estigui a l'alçada i vostè no està a l'alçada. Perquè sí, fa molts viatges, amb cap resultat, senyor president, i promet la creació de molts llocs de treball, només la promet, i la realitat és que es destrueixen llocs de treball, la realitat és que s'està destruint la indústria, perquè no fa res, no fa res per crear llocs de treball, senyor president. I escolti'm bé, el principal problema de Catalunya avui és l'atur. L'atur, senyor president. I, de fet, el seu govern ha estat tot un any sense fer polítiques d'ocupació per ajudar els aturats a trobar feina. Ha estat 3 anys incapaç de renovar l'acord estratègic perquè no tenen polítiques industrials, perquè no tenen tampoc polítiques de concertació. I, a més, continuarà sense fer res, perquè les partides en els propers pressupostos dedicades a indústria i dedicades a innovació són ridícules. Com són ridícules les seves batalletes a banderes amb el Partit Popular i al mateix temps vostès i el Partit Popular acorden l'aprovació d'una reforma laboral que ens ha portat a aquesta situació de destrucció de llocs de treball i de precarització. Per tant, es barallen per les banderes però es posen d'acord sempre amb un model que retalla els serveis públics i que retalla els drets dels treballadors i les treballadores de Catalunya. Gràcies.